L'estiu i la lectura combinen a la perfecció. Una època per endinsar-se en els mons de les paraules. A l'estiu la gent aprofita les vacances per llegir. Durant l'any s'ha evitat que postpandèmia o durant postconfinament, millor dit, la gent està llegint molt. Les llibreries continuen sent l'espai idoni on nodrir-se de les novetats i també de les bones recomanacions. Òbviament hi ha els contes, els fabulosos contes d'en Pere Martorell, que és un recull de contes, que això és una tradició dins la contística catalana. D'en Pep Toni Bausà, el darrer llibre també, El dia dels oblidats. En castellana, Maria Belmonte, amb aquesta precisitat que no deixem de recomanar, en Tierra de Dionisio. I és que d'opcions per llegir no en falten. Un any més, els Jardins de la Misericòrdia acullen el Bibliojardí, un oasi enmig de Palma on grans i petits poden gaudir de la lectura a l'aire lliure. Aprofitant aquest hora baixes tan càlids, i doncs hem vengut aquí a fer una ullada en els llibres infantils i així poder estar a fresca i estar en un entorn una mica diferent. I a llegir un poquet, m'agrada estar aquí a la fresca i així aprofit. Fins al 17 de setembre podeu seure a la fresca al Bibliojardí, acompanyats de la calma i d'un bon llibre.